Ràdio Maristes. MR04. Benvinguts i benvingudes al nostre programa de ràdio MR04 versió confinament. Soc la Laia Ortiz, avui és dia 14 de maig i són les 10 de la nit. Començarem amb les notícies, on explicarem les últimes hores. Seguidament, donarem la benvinguda a Gemma Saltor, una farmacèutica que ens explicarà com viu el seu dia a dia treballant cara al públic. Arribarem a l'apartat de l'entreteniment, on gaudirem d'un concurs. I finalment, tancarem el programa amb diverses recomanacions de cara a aquests dies de confinament. Passem a les notícies. Des que va començar el mes de maig, només 5 persones han donat positiu en coronavirus a Rubí, segons les dades del Departament de Salut de la Generalitat. Tot i això, el nombre de casos sospitosos, és a dir, que no tenen un resultat positiu al test, continua augmentant de forma important, concretament en 108 casos. Això significa que, segons aquestes dades, a la ciutat s'han produït 520 positius per coronavirus i 1.225 casos sospitosos. Pel que fa a la incidència de la malaltia per sexe, entre els casos positius hi ha 318 dones i 202 homes, mentre que els sospitosos hi ha 846 dones i 379 homes. En general, hi ha més casos entre les dones, especialment perquè la franja més afectació de la malaltia és la gent gran, on la població femenina és substancialment major que la masculina. Per altra banda, tenim una bona notícia per al teixit econòmic de Rubí. El ple de l'Ajuntament, que es va celebrar de forma telemàtica, ha aprovat una partida de 600.000 euros per tal d'ajudar el teixit econòmic de la ciutat. En concret, es destinaran 250.000 euros a un fons d'ajuda per a autònoms, comerços i pimes, i 300.000 euros a un pla de dinamització de l'activitat econòmica. Aquest pla es podria posar en marxa un cop finalitzat l'estat d'alarma per tal d'incentivar la demanda interna de les empreses i comerços locals, adaptar la línia de subvencions de millora comercial a les necessitats actuals i obrir una línia d'avals de compra per incentivar el consum en els comerços i serveis locals, entre altres. I ara, a continuació, tenim l'entrevista amb la farmacèutica Gemma. No t'ho perdis! Molt bona nit, Gemma. Bona nit. Encantada d'estar aquí amb vosaltres. Igualment. Tots sabem que aquests dies són dies difícils per a tots. I vosaltres, els farmacèutics, ho veieu, podríem dir, des de primera fila. Explica'ns, com ho portes això de treballar amb moltes mesures de seguretat? Molt cansada. Això d'anar amb mascareta, ulleres i guants tot el dia és molt pesat. Et costa més respirar, tens molta més calor. Igual que vosaltres feu servir aquestes mesures, creus que els ciutadans ho respecten tant com vostès? De ciutadans hi ha de tot. La majoria porta la mascareta i respecten les mesures de seguretat que hem incorporat a la farmàcia, on tenim unes mampares perquè no se'ns acostin molt a nosaltres, encara que per una altra banda també hi ha gent que sembla que no es preocupi gaire per la seva seguretat ni per la dels demés. Què és el més demanat aquestes setmanes des que va començar aquesta epidèmia? Tothom ve demanant mascaretes, guants, gels hidroalcohòlics, després també, com lo habitual, demanant els seus medicaments, entre altres coses. Però sí, el que més venem són les mascaretes. I sempre en teniu per vendre d'aquests materials essencials? Al principi va ser una bogeria perquè no disposàvem de mascaretes ni dels gels hidroalcohòlics i tothom en volia. Ara el problema se'ns presenta en què no tenim guants.
però el més important és poder vendre les mascaretes. Així cada moment podem anar fent, no pas com al principi. I creus que ara, amb el Covid, teniu molta més feina que abans o més o menys és la mateixa? Ara tenim més feina, perquè a part de la medicació normal de cada pacient, també has de dispensar mascaretes, gels, i no només això, sinó que a més els hi has d'explicar el seu correcte funcionament. Per tant, no parem en tot el dia i com s'han de respectar les distàncies, també es formen cues llargues que, malgrat tot el que he dit abans, no deixen que aquesta avanci ràpid. Ja veig que esteu molt enfeinats. Espero que això es vagi tranquil·litzant amb el pas dels dies. Moltes gràcies, Gemma. Un plaer haver escoltat les teves respostes i haver estat aquí amb nosaltres. Molta força per aquests dies. Moltes gràcies, el plaer ha estat meu. Bé, i després de saber com estan passant aquests dies els farmacèutics, passem a l'apartat d'entreteniment. Molt bé, estimats oients. Ara realitzarem un concurs amb dos convidats especials, en Dani i l'Eric. Hola, nois. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. És un plaer estar aquí. Igualment. Bé, ara us preguntaré un seguit de preguntes sobre sèries de Netflix força conegudes per tots. Comencem. Primera pregunta. A Stranger Things, quan la mare de Will prepara les llums de Nadal per poder parlar amb ell, què li contesta en Will? A. I'm here. B. Right here. C. Run. D. Help. No estic segur de la resposta, però jo crec que deia I'm here. No estic segur. Estic entre la A i la D, però crec que deia la D, help. Següent. Quin és el nom real de Nairobi de la Casa de Papel? A. Agatha Jiménez. B. María Jiménez. C. Agatha Rodríguez. O D. María Rodríguez. Aquesta estic segur. És la A. Agatha Jiménez. Crec que és la C. Agatha Rodríguez. Següent pregunta. Quin personatge d'Élite diu aquesta frase? ¿Sabes por qué soy la mejor? Porque nunca me conformo. A. Carla. B. Cayetana. C. Lu. O D. Rebeca. Jo crec que aquesta frase la diu la Lu. Estic quasi segur que és la C. Lucrecia. Penúltima pregunta. En quin any es va estrenar el primer capítol a Catalunya de la sèrie de Merlí? A. 2014. B. 2015. C. 2016. O D. 2017. Crec que Merlí es va estrenar el 2015. Què és la C? 2016. I ara sí, l'última pregunta. En la sèrie de Por 13 razones, de quin color és el pintaungles que utilitza Hannah per numerar les cintes? A. Porpra. B. Negre. C. Blau. D. Rosa. Jo crec que és de color negre. Crec que és la C, blau. Molt bé, gràcies per participar. En el següent programa sabrem els resultats i el guanyador. I ara passem a l'apartat de recomanacions. Portem tant temps tancats a casa que molts cops ja no sabem què podem fer per distreure'ns una mica. Ara us recomanaré unes sèries que us poden ajudar a desconnectar de la rutina habitual d'aquests dies. Som-hi! La primera sèrie és Riverdale, que tracta sobre un grup d'adolescents en un petit poble anomenat Riverdale, on exploraran la seva immensa foscor, darrere de la seva imatge aparentment perfecta.
Jo la recomano molt, ja que presenta molts misteris sense resoldre, cosa que fa que t'enganxis i que passis una bona estona. Et fa centrar-te en la sèrie i fa que deixis de banda el que t'envolta aquests dies. També recomano molt Gossip Girl, que novament tracta sobre la vida d'uns adolescents, aquests del barri de l'Upper East Side de Nova York, on van a instituts elitistes. Aquests s'enfrontaran a diferents aventures on tindran molts problemes els quals hauran de resoldre amb o sense l'ajuda dels seus membres més propers. Hi ha un blog on algú penja secrets de cada persona, els quals creen polèmiques i causen mal i decepció entre els protagonistes. I fins aquí el programa d'avui. Espero que us hagi agradat i entretingut. No us perdeu el pròxim programa. Com he dit abans, anunciarem el guanyador del concurs. Gràcies per ser aquí i bona nit. Ràdio Maristes MR04